La volta al món a peu, dia 268. Vinga, seguim caminant cap allà. Silenci sepulcral a les 7:30, només estorbat per aquesta vaca que té tos. Té al·lèrgia a la pols o alguna cosa. Molt bé, avui ens hem d'apropar al màxim possible a la base de la carretera que puja al port i, bueno, potser fer una mica de la pujada, però poc. I avui passarem per una ciutat que té ja hotels, no encara els hotels, malauradament, té restaurants, té de tot, i podré alimentar-me una mica millor. He dormit molt millor que ahir, matí molt plàcid a aquesta hora, de moment cap cotxe. Tu, a gaudir aquestes hores. Bueno, m'he trobat aquí uns nois amb un vehicle molt particular i em diuen hola, hola, hello. I és un Fiat, Fiat Panda. Atenció, perquè són Italian and Swiss. Hello, your names? Hey, my name is Luca. Luca and? Alessandro. They told me that they are doing like a super vehicle to a crew that is doing like some kind of adventure with the bike, right? Yeah. And what is the travel that you've done so far? From Switzerland, my friend by bike from Switzerland, they tried to reach Australia, Sydney. Wow. And I left Italy near Switzerland, Milan. And my goal is now, I don't know, because my first goal was just Koreme in Cappadocia, but now I'm in the middle of Tajikistan. And as far as I know, you can go with the car till the end of that, with the bike till the end of Asia, but with the car is more difficult. Are you following them all the way or not? I'm trying, and then I open a new crowdfunding, trying to cross the border with China with the car. Yeah, because it's quite costly, I think. Yeah. I have to do the drive license from China, the plate from China. For that reason, I'm not sure if it's possible for me by car, but finger crossed. I have some friends are doing this with a camper van, and they said that they ask for like 3,000 euros or something like that. More or less it's the same for me. Yeah, they ask more or less 2,000 euro, and the problem about this trip and cross China is that you have to keep a tour guide with you. You are not allowed to drive alone in the middle of China. I didn't know that. Yeah. Wow. I mean, it's a hard area, the south of Mongolia and the north of Tibet, etc. That in the winter is going to be quite challenging. Yeah, of course. But with the car, it's not that difficult. And, hotels, etc. Yeah, but also I have the Italy. But like this car, is it like tricked or something? Because I look at it and it's very old. Does it have like a special motor or something? No, everything. It's original. I built this car in my garden. I did everything from engine to the painting, and my how can I say? Sorry for my English. My goal is just to show that you don't need a big truck or big vehicle to do a really great adventure, and you can just take your old shitty car and just go. Okay, well, thank you very much, Luca, and good luck. Thank you. Good luck to you. D'acord, a veure, m'han dit que puc signar el cotxe. Vaig a deixar la meva signatura, que els de la Xeta ja la coneixeu, no és molt currada. Mira, la repasso, vale? Great. Nice. Doncs aquest és un dels nois als quals els estan fent vehicle de suport. El Mathieu, el francès, també tenia vehicle de suport. A mi m'hagués anat molt bé, aquí a Tajikistan, un vehicle de suport, especialment al Pamir. Bueno, tu, sense ajuda serà més èpic, no? També serà més difícil i després estaré més orgullós de mi mateix, potser.
Molt bé, doncs hem arribat a la ciutat més gran d'aquesta vall. Mireu qui està aquí. Something wrong? Something wrong? No, just a checkpoint. Ah, a checkpoint? Yeah. Ah, okay, maybe I shouldn't film then. Oh, you're so fast. Doncs res, el checkpoint era un poli que ni tan sols ha parlat amb mi perquè estava parlant amb un altre, ha fet una fotocòpia del passaport i ja està. Crec que els checkpoints del Pamir són diferents. Has de presentar el permís al Pamir, que encara no hi estem. Molt bé, doncs vaig aprendre alguna cosa amb els italians, a menjar alguna cosa, a pujar el vídeo, carregar bateries, comprar al supermercat, aquestes coses. Bueno, aquí els nois del cotxe s'han demanat l'arròs sense res perquè també estan una mica malament de la panxa. You're already also a little sick of the stomach, like me. Jo no, jo m'he demanat tot. I bueno, vaig anar a fer-li unes preguntes als ciclistes. Okay, so, of your route so far, what was your favorite place? I think definitely this crossing. This crossing we just did yesterday Tajikistan. from. I mean, I only biked in Tajikistan, so okay, it's not. So Tayo maybe can answer better. Cos'era la domanda? Il tuo posto preferito del viaggio? I have to reply in English? Yeah, okay. No. Tough one. Probably Tajikistan. Georgia as well. Mm-hmm. Yeah, those two. I would say those two. What about worst place? Desert in Uzbekistan. No, yes, either desert in Uzbekistan or in Kazakhstan. Yeah. Terrible. Best food? The pizza I ate in Como, like the day after I left home. No, apart of that, the plov in the Seven Lake Valley in Tajikistan. Okay. Worst food? Like, what's the country with the worst food so far? A pasta I cook and it didn't cooked, and we were in Turkey. The worst cuisine? The worst cuisine. The worst cuisine was in, I agree. I would say, Or Croatia, maybe, I don't know. yeah, maybe I would say here, or Uzbekistan. Uzbek was worse. Best people? Turkish. Turkish, yeah? And maybe Albanian, maybe Turkish, Uzbek, Tajik. Worst people? Russians, but at the border, not Yeah. inside the land, only at the border. What was the best moment, if you had to pick like one special moment of all the trip? The diarrhea. Maybe Eugenie, yes. What is Eugenie? Eugenie, it's a god. No, he was a truck driver, and he let us sleep in his truck during the night, and it was a messy night because of rain and wind. And of course, he was from Belarus, so we drank like a whole bottle of vodka, and we were completely fucked up. But this was a good moment, and this morning I was pretty relaxed as well. This morning. This morning was a good moment. And finally, last question, worst moment? If you don't count the food poisoning, I would say the desert in Uzbekistan. And it was too hot, it was impossible to recover. Toughest moment. Grazie. La 1 i porto 18 quilòmetres, m'he estat una bona estona dinant, patant la xerrada amb els italians. Estava pensant, i crec que és la primera vegada, no?, que no que em trobo uns viatgers, perquè n'he trobat més, però que paro una estona amb ells, faig dinar, tal, no sé, potser ha passat una altra vegada, no me'n recordo. Bueno, tu, però molt bé, molt majos. I bueno, tu, doncs mira, sempre estic sol, doncs poder estar una estona amb gent que té el mateix objectiu que jo, doncs home, no m'importa fer menys quilòmetres avui del que tenia previst per això, no? El problema és que, clar, avui volia fer 42 o 43 perquè així demà acabava a un supermercat. Com això avui no passarà, crec que no en faré tants,
Hello. El que passarà és que no arribaré a aquest supermercat demà, llavors, per tant, ara he anat a l'últim supermercat que aniré en, doncs això, 48 hores, no?, més o menys. I he hagut de carregar bastant menjar basura, però és que és el que hi ha, és el que hi ha. M'havia resignat a que hauria de menjar el ramen, perquè això sí que ho tenen, però no, en aquest hi havia puré de patates, tu. Perfecte, m'encanta el puré de patates per sopar. I a més aquest, que ja us he dit alguna altra vegada, que té les herbes ja, té el sabor aquest, que només li fots aigua i ja està. Molt bé, tu, molt bé. Val? Doncs seguim, ara em trobaré un altre cop els de la bicicleta quan em aconsegueixin atrapar. Aquesta música que sol posar a aquesta hora de l'oest enganxa molt amb aquest lloc on estic, Sembla, no he estat mai als Estats Units, però sembla això una mica el canyón del Colorado, Tot sec, aquí, molt angost. Aquest canyó, com es diu en català? Congost, congost. Bé, a 1 quilòmetre d'un teòric lloc d'acampada, a veure què tal. Al final he fet bastants quilòmetres, Després us ho dic. Doncs aquí estem, on he d'acampar, i hi ha una superobra. Amb un munt de maquinària, no sé molt bé què deuen estar fent aquí, perquè un pont, és que clar, aquí a la que ve una riuada, tot això bueno, no sé. Bueno, allà en teoria allà darrere hi ha el lloc d'acampada, que és, una caseta d'aquestes que està coberta, anem a veure-la. La pols. Doncs en teoria era aquí, però veig que els obrers han muntat com unes tauletes. Hòstia, hi ha una altra tenda. Bueno, a veure, segur que els hi comento, no passa res perquè hi ha espai per posar la meva tenda, però bueno, poca tranquil·litat. A veure, veig més obres allà. Podria intentar mirar aquí a l'esquerra a veure si hi ha una cosa més privada. No, això és com un cul-de-sac. A veure, podria posar aquí, no? Però és com bastant guarro. I encara si vingués un camió encara m'atropellaria. Aquí dalt potser podria mirar, però no, crec que em resigno a posar-me al lloc dels obrers. Espero que... És que potser els hi trec el lloc de dormir. Ai, de sopar. No la taula aquesta. Bueno, els hi pregunto. Al final sí. Al final sí que he vingut a les casetes aquestes d'aquí dalt i no hi ha ningú. Pot ser que sigui un lloc on dormen ells. Bueno, en qualsevol cas, els hi diré mola. Veig unes fustes aquí.
No veig llum, veig aire condicionat. A veure... Sí, hi ha com unes lliteres, però no hi ha res a dintre. Bueno, bastant polsegós, però què farem, tu? Ho tenim. Vinga, són les 7:10. Mira, ara veu un camió. Ara veu un camió. Bueno, suposo que anirà a portar pedres allà. Ja ho planto, tu, ja està. Doncs quan ha sigut avui? 44 quilòmetres i 900 i pico de desnivell positiu. He parlat amb els 5 italians i una persona més, que és que ja no he volgut gravar més perquè cada cop que he de traduir i subtitular alguna cosa d'un altre idioma al català és bastanta feina. Però he parlat amb un home que parlava francès. Més o menys hem pogut comunicar. Un tajic que havia estudiat a la universitat i vivia a Alemanya. I això. De cafè res, i m'he gastat... És que els italians m'han convidat a dinar. Moltes gràcies, grazie. Sí. I llavors m'he gastat, crec que uns 15 euros perquè he fet la compra aquesta més o menys gran. I res, tu, ha sigut un dia molt polsegós, com sempre, i una acampada molt polsegosa, No m'agrada acampar un lloc així. He intentat ficar tot a dintre perquè no s'ompli de pols, però... És que no em molesta que hagin de s'omplir de pols, és la pols de l'ambient, que m'entra als pulmons, saps? És horrible. És horrible. Però bueno, a part d'això ha sigut un molt bon dia. Especialment comparat amb ahir, que estava baix d'energia. Avui, l'haver dormit bé, haver menjat bé, l'arròs, haver parlat amb aquesta gent, doncs m'ha omplert i avui ha sigut un bon dia i he estat molt bé. Demà serà tot pujada, demà serà dur i no entrem al Pamir pel que es veu. Jo pensava que aquest pas que farem demà és el pas que entra al Pamir, però no. Això serà d'aquí uns dies. Però bueno, igualment, mira, és que se'm cau el moc pel tema de la pols. Bueno, demà us explico el tema aquest. Igualment serà molt guapo, 3.200 metres, crec. Fins demà.